Ens dirigim al peatge. Com que ens dirigim? Si ja estem aquí... Bueno, ja som aquí. Ja som aquí. Ja hem arribat. Estem aquí a la Isla Fantasia, aquí, com podeu veure, aquí al final. Estem en el manual. No portem teletac. I anem a enraonar amb qui hi hagi aquí dins de la cabina. Ara és un tio, l'han canviat. Ara és un tio. Em sembla que sí. Aquest senyor està pagant, com a bon ciutadà. No és un terrorista. És un tio. No es resisteix a l'autoritat. Hi ha algú que no ha pagat! Ara ja hi som, ja ens toca a nosaltres. Jesús. De res, home. Bon dia, no vull pagar. 81 cèntims. Aquí té la matrícula, si vol. José, ara criden al José. No. No vull que em gravis, vull dir... No. No em pots gravar, No es preocupi.